i ens parlarà dels ambients agrícoles i també forestal. O sigui que quan vulguis. Bé, gràcies, Alba. En primer lloc, volia donar les gràcies a l'Anna Ramon, a la Vero, a tot l'equip del Prismàtic, l'oportunitat de ser avui aquí parlant-vos de solucions tècniques, projectes que hem dut a terme des del grup de protecció i restauració de sòls des de fa més de 20 anys en llocs bastant complicats, activitats extractives, abocadors, talús de carretera, llocs bastant complexos des del punt de vista de la restauració. Abans, però, volia contextualitzar una mica el que són les solucions basades en la natura, que és aquest context, aquest aspecte una mica eteri, que va començar molt restringit el que són solucions en l'àmbit urbà per substituir el que serien les solucions grises, bàsicament el formigó, i que mica en mica s'ha anat ampliant i, com ens deia abans el company, doncs, incloent qualsevol tipus de projecte de restauració que millori la biodiversitat i la provisió de serveis ecosistèmics. No? I en aquest sentit, reivindiquem la importància del sòl. Fa un moment en parlàvem amb un company, en la provisió d'aquests serveis, un element clau per la provisió, doncs, de serveis bàsics, com els que comentàvem abans, de regulació avingudes, regulació en general del cicle de l'aigua, del cicle hidrològic, reciclatge de contaminants, de nutrients, de matèria orgànica, també segrest de carboni, que avui en parlarem. Però què ens passa quan no tenim sòl, com és aquesta situació d'una activitat extractiva a les muntanyes de Prades? Doncs que hi ha possibilitats, de fet aquí tenim la mateixa zona, al cap de 10 anys, un cop doncs, s'hi van aplicar la tècnica que coneixem o el que coneixem com a tecnosols. Els tecnosols és un grup de sols definit per la FAO en la base referencial de sols, que són sols a la carta o també anomenats sols de mina, sols dissenyats per complir unes funcions molt concretes en el nostre àmbit ara, doncs, de restauració d'hàbitats, i que bàsicament consisteix en l'aprofitament de materials de rebuig, tant mineral com orgànic. Per tant, doncs, estarien també en l'àmbit de l'economia circular, per tal, doncs, d'emular el que són els sòls naturals, com és aquest sòl d'aquí, que podeu veure en la imatge. És un tecnosol d'una pedrera en el Garraf, en el que podem veure, doncs, un horitzó, el que seria l'equivalent a un horitzó B d'un sòl natural, constituït bàsicament per materials de rebuig miner, materials de voladura, materials cues de processos, totú, materials que no tenen una sortida comercial i que nosaltres podem aprofitar per recrear aquest horitzó B que us deia. I després, doncs, al damunt tenim el que seria l'equivalent a un horitzó A, en el que utilitzem aquests materials i també materials naturals excavats amb esmenes orgàniques. Les esmenes orgàniques juguen un paper important en el que és els tecnosols. No entraré en el tema de les esmenes, ja que donaria per una jornada sencera. Tenim des del que tots coneixem el compost, producte comercialitzable, fins a multitud de residus diferents, fangs depuradora, bioestabilitzats, FEMs, i també, doncs, el que ara està, o des de ja fa temps, que està bastant de moda, és el biochar, el biocarbó, aquest material procedent de la piròlisi de restes vegetals, de matèria orgànica en general, i que és especialment interessant des del punt de vista de fixació de carboni en el sòl. No? Com us deia abans, el que fem en la restauració mitjançant tecnosols és emular la disposició dels horitzons naturals, doncs, disposant primer unes capes de materials més minerals, emulant aquests horitzons verds, i al damunt, doncs, capes esmenades amb diferents tipus de matèria orgànica en funció també dels objectius del projecte de restauració. No? Aquí teniu ja alguns resultats de l'ús d'aquests tecnosols, concretament sobre el que seria l'erosió del sòl en dos tipus de sòls, un sòl franc i un sòl sorrenc, és a dir, un sòl molt vulnerable a l'erosió i un sòl més resistent a l'erosió, sotmesos a diferents esmenes, a diferents tipus d'esmenes. Podem veure, doncs, un efecte claríssim
en la reducció de l'erosió, en aquest cas expressada en grans per metre quadrat, de les esmenes. Aquest és un efecte directe de l'aplicació de l'esmena sobre l'estructuració del sòl. L'esmena ens afavoreix l'estructuració i fa que aquest sòl sigui menys vulnerable. Però és que, a més, les esmenes també ens afavoreixen una ràpida revegetació, una ràpida cobertura d'aquest sòl, de manera que, com podeu veure en aquest talús d'una activitat extractiva en el Garraf, doncs tenim un baix risc. Abans que parlàvem de risc, doncs aquí sí que disminuïm de manera molt important el risc d'erosió. Però és que, a més, aquesta matèria orgànica, aquesta vegetació herbàcia que es desenvolupa després de l'aplicació de l'esmena, ens ajuda en un d'aquests serveis que comentàvem abans, que seria la regulació climàtica, el segrest de carboni, en aquest cas. No? Aquí teniu els resultats de diferents talusos, de diferents tecnosols restaurats amb fangs de depuradora arreu de Catalunya, en relació al contingut de carboni orgànic en els sòls esmenats, i en taronja tindríem, en groc, aquests sòls control sense esmena. Podeu veure doncs, que en tots els sòls en els que s'ha aplicat esmena, a 15 anys vista, per tant, hi ha en un horitzó temporal en el que ens permet parlar efectivament de segrest de carboni, tenim quantitats molt superiors, fins a 5-6 vegades majors que en els sòls no esmenats. Tenim molt més carboni i, a més, aquest carboni també és més resistent. A banda d'això, aquestes esmenes ens poden ajudar també a corregir projectes de restauració fallits, com pot ser aquest que veieu en aquesta imatge. Això és una activitat extractiva a la zona de Mont-ral, a les muntanyes de Prades, en la que, doncs, aplicant els principis que es feien servir en aquella època, estem parlant dels anys 80, ara és molt fàcil criticar, però en aquella època s'estava començant amb tot això, i aquí doncs, van plantar pins directament sobre el regòlit, directament sobre el material de rebuig miner, doncs, evidentment aquests pins no es morien, però no evolucionaven. El que vam fer, amb el Josep Maria El Canyí, d'aquí va ser el que va començar en aquests treballs, van començar a estendre terres esmenades i no amb fangs de depuradora també, i la resposta dels pins un any després va ser espectacular. No? El creixement es va recuperar, un creixement normal, tant en les parcel·les esmenades només amb terra, però encara més en les parcel·les esmenades també amb matèria orgànica, amb fangs. No? I al cap de 10 anys doncs, teníem allà ja un bosc funcionant correctament, inclús amb el que hi havia hagut reclutament d'espècies llenyoses de l'entorn. Però a banda d'això, també vam mesurar el que serien indicadors d'eficiència reproductiva i vam veure doncs, que aquests pins, a banda de créixer més, doncs, també es podien reproduir més, produïen més pinyes, produïen més pinyons per pinya. Aquí podeu veure doncs, els valors dels pins en el regolit, en les parcel·les només amb terra i les parcel·les amb terra i fangs. Els resultats són claríssims, és a dir, afavorim la vegetació herbàcia, afavorim també les plantacions. Val a dir que s'ha de vigilar en l'ús de les esmenes, ja que poden tenir també un efecte no desitjat, sobretot en els primers estadis, degut en aquesta competència amb les herbàcies que us deia abans. No? Per tant, no tot són beneficis, sinó que cal aplicar les solucions en la seva justa mesura. Per això, hem treballat durant aquest any en aquestes fitxes tècniques que estan penjades també en el prismàtic i també en la pàgina de l'Agència de Residus. Són fitxes adreçades a tècnics, a gestors, en el que es tracten doncs, els principals residus, esmenes disponibles d'una manera molt planera. Es focalitzen doncs, com s'han de calcular les dosis, on s'ha d'aplicar, on no s'han d'aplicar aquestes esmenes, quines són les esmenes millors en cada cas, s'estableixen els criteris de dosificació, els aspectes que cal tenir en compte pel que fa a la qualitat de les esmenes, la qualitat dels sòls, i també hi ha un darrer aspecte, en el cas d'alguns residus, referent al procediment administratiu, que no és un tema menor quan estem parlant de residus. No? A banda d'això, estem treballant també en un manual més extens, que està al forn, esperem que pugui sortir al llarg d'aquest any, que serà traduït també a l'anglès. Bé, en la segona part de la meva ponència, d'aquesta presentació, us volia presentar també altres solucions
més enllà del que és el sòl i que van vinculades a alguns projectes europeus que hem tingut recentment i que estem executant. El primer és aquest Life de Greenlink, en el que a través d'un consorci en el que hi havia empreses, hi havia també centres de recerca, institucions públiques, hem testat aquest dispositiu que teniu aquí al damunt de la taula, n'hi ha un altre aquí al terra, per si voleu després venir tafanejar i tocar, que és el Cocoon, és com un incubador de plançons, està fet doncs, de cartró, material reciclat, biodegradable, que s'enterra en uns 20 centímetres de profunditat, s'emplena amb 25 litres d'aigua que es van transmetent mica en mica en el plançó que va en el forat central, no? Que a més doncs, va protegit per una tapa que serveix per emplenar d'aigua, recollir l'aigua d'escorrentiu, recollir l'aigua de pluja i posar-la a disposició del plançó. I tenim també aquest protector doncs, que redueix en primer lloc l'evapotranspiració, que no és un tema menor, i després també ens permet protegir-nos de petits herbívors. Doncs aquest dispositiu l'hem testat en diferents situacions, en diferents emplaçaments al llarg de la conca mediterrània, també de les Illes Canàries, amb uns resultats doncs, bastant dispars. Tenim llocs on realment ha funcionat molt bé, a Itàlia ens va funcionar molt bé, a Grècia en el context d'una restauració minera ens va funcionar fantàsticament, a Catalunya vam provar en la zona del Bruc, la restauració doncs, en alguns casos va fracassar totalment i en altres ha funcionat prou bé, com veurem després. Tenim casos com a Tifaracàs, a Gran Canària, on podeu veure que hi ha un percentatge de supervivència. Aquí tenim doncs, els plançons morts, afectats, saludables i amb rebrotament. Tenim gairebé un 70% de mortalitat. Tot i així, els companys del Cabildo de Gran Canària consideraven que això era un resultat fantàstic. Penseu que estàvem en una zona amb menys de 200 mil·límetres anuals, on projectes previs de restauració havien fracassat totalment, per tant teníem taxes de mortalitat del 100%. Per tant, per ells ja aconseguia un 30% de supervivència i ara un resultat exitós. No? A banda d'això, aquí en el Bruc, per exemple, vam estar avaluant el creixement, en aquest cas el creixement d'una espècie agrícola, d'una varietat que s'utilitza molt al centre i al sud d'Espanya, que és la cornicabra, una varietat molt robusta i considerem doncs, que s'adapta molt bé també en aquests escenaris de canvi climàtic. De fet, el Bruc ha funcionat força bé i el que veieu aquí és el creixement d'aquests peus d'olivera en cocoon i en la població control, que seria plantats amb les tècniques habituals. No? Podem veure doncs, que hi ha un creixement significativament major en alçada, en diàmetre, i això és principalment degut al major creixement de l'aparell radicular, com podeu veure en aquesta gràfica, on els plançons de cornicabra plantats amb cocoon tenen gairebé 4 vegades més de biomassa subterrània que els del plantat amb les tècniques tradicionals, amb un escocell de 20x20. No? Ja per acabar, crec que vaig prou bé de temps, però ja és la meva darrera part de la presentació, us parlaré d'aquest projecte Life Nieblas, és un projecte que tenim en curs, coordinat per Gesplan, que és una empresa pública del govern de Canàries, i en què hi ha diferents institucions, també centres de recerca, també de les illes, com l'Institut Canari d'Investigacions Agronòmiques, en el que estem desenvolupant doncs, aquests prototipus de captadors de boira. Hi ha diferents prototipus, com podeu veure en aquestes imatges, hi ha torres doncs, que fan uns 5 metres d'alçada aproximadament, mig metre d'amplada, i en el que hi ha doncs, tot una malla mosquitera, no us penseu que són tecnologies molt complexes, estem parlant sempre de coses molt, molt senzilles, amb la idea també de que es pugui replicar fàcilment. I a banda d'aquestes torres estem provant també altres dispositius que s'estan desenvolupant en el marc del projecte, com són doncs, aquests petits captadors que funcionen amb un altre principi, que és amb uns petits fils metàl·lics que ajuden a incrementar de manera bastant important l'eficiència de la captació de boira. A banda d'això, estem testant també altres tècniques vinculades sempre al que seria la restauració forestal. Tenim també uns sistemes de descàrrega de fluids automàtics que no han d'estar vinculats a cap tipus de corrent elèctric. No necessitem plaques, per tant, no necessitem generadors i ens permeten doncs, irrigar
aquestes plantacions. Estem testant també cocuns. Tenim també aquest dispositiu, que us n'he portat un per si algú també vol donar un cop d'ull abans, que també l'estem testant en col·laboració amb l'empresa Deep Drop, que és un rec gota a gota que el que fa és millorar l'eficiència dels recs, ja que estem subministrant l'aigua de manera subsuperficial, per tant reduint les pèrdues per evaporació i a priori doncs, millorant el creixement radicular. Això és una cosa que haurem d'anar veient en el projecte. A més, també estem provant, i jo és una tècnica en la que tinc bastanta, que m'agrada bastant i que penso que podem inclús replicar aquí a casa nostra, que són aquests petits captadors individuals, que com podeu veure és simplement una malla metàl·lica que ens ajuda en la protecció de les cabres salvatges, senglars, cabirols, que no és un tema menor a casa nostra, és una de les problemàtiques principals per l'agricultura i també pels projectes de restauració. A Canàries tenen una problemàtica molt important, a l'illa de Gran Canària, especialment amb les cabres salvatges, d'aquí a que utilitzin aquests sistemes, que han millorat posant doncs, aquesta malla mosquitera, que com podeu veure el que fa és ajudar a retenir aquesta aigua de boira que circula a través de la malla, que acaba precipitant en l'escocell i per tant es posa a disposició del plançó. Tot això ho estem fent, com us deia, a la illa de Gran Canària, a la zona nord, al municipi de Valleseco, en una zona bastant complexa, en forts pendents, amb una important recurrència d'incendis forestals, on hi ha també problemes d'erosió importants, però que té la característica de que és una zona d'influència dels alicis i per tant tenim una boira bastant abundant, tot i que en els darrers anys doncs cada vegada n'hi ha menys, però és un laboratori fantàstic per posar a punt totes aquestes tecnologies vinculades a la boira, ja que tenim les condicions ideals. D'aquí fer el pas, doncs, com us deia, a altres ambients és un pas al buit important, però la idea és poder també provar-ho a través de petits projectes a casa nostra. De fet, tenim algunes parcel·les de replicació a Portugal, però la idea seria poder també fer alguna cosa per aquí a la zona del Garraf. Bueno, hem d'acabar de pensar també, no? I res, és un projecte que està en marxa, però us presento aquí alguns resultats en relació a la supervivència o a l'estat fisiològic dels plançons de les quatre principals espècies que hem plantat. No sé si us sonaran, però són totes espècies endèmiques de les Illes Canàries, arbustives, arbòries. Tenim índexs de supervivència molt alts en tots els casos. Penseu que són plantacions, en aquest cas, regades, i que a més aquest estiu ha sigut especialment benèvol allà, a diferència d'aquí. Per tant, caldrà veure com evolucionen, però en alguns casos, com és el cas d'aquesta bencòmia, doncs, tenim individus que han crescut doncs, més d'un metre en el primer any, que és un creixement espectacular. No? I res, ara sí que m'estic passant ja del temps. Simplement agrair a tots els companys del grup de Sols, especialment el Josep Maria Alcañiz, que s'ha jubilat recentment i que va ser un dels iniciadors dels projectes de restauració o de la recerca en l'àmbit de la restauració a casa nostra. Agrair també doncs, a totes les agències que ens han finançat aquests projectes i a vosaltres per la vostra atenció. Gràcies. Moltes gràcies, Vicenç. Si teniu alguna pregunta o voleu fer algun comentari, ara és el moment. No sé si la... Sí. Allà al fons. Sí, hola, soy Annalisa Giocoli dell'Àrea Metropolitana di Barcellona. Volia sapere se heu tingut esperienza sobre els sòls contaminats per la restauració, una pregunta. La segona, quant més o menys s'estima el valor del per metres quadrats per posar tecnosol, més o menys? La primera pregunta, la veritat és que tenim poca experiència. Nosaltres amb sòls contaminats hem fet algun petit projecte més en l'àmbit de l'avaluació ecotoxicològica dels sòls, amb l'avaluació prèvia, l'avaluació de la contaminació, però no amb projectes de remediació de sòls. Hem fet algun petit pinito amb temes d'aplicació d'esmenes en aquest àmbit, però no és la nostra especialitat.
I la segona, francament, no t'he entès ben bé el que volies dir. El cost de l'aplicació dels tecnosols. El cost de l'aplicació dels tecnosols és molt baix, francament. Sobretot perquè estem parlant, en molts casos, en àmbits en què ja es disposa d'una maquinària, obres públiques, abocadors, activitats extractives, per tant, el cost de maquinària està dins del que seria la pròpia explotació i el cost de les esmenes orgàniques en molts casos és irrisori o no hi és, perquè són residus i per tant el que es busca és la valorització pròpiament. Si anem amb compost, biochars o aquest tipus de materials més comercialitzables, sí que poden tenir un cost, però en tot cas és irrisori pel que estem acostumats en els projectes de restauració. Per tant, de fet, nosaltres ho venem com una tècnica que pot ajudar a millorar l'eficiència de manera substancial dels projectes de restauració. Si tenim en compte el que sí que realment té un cost és fer aquestes plantacions, aquests altres projectes que us he presentat tenen un cost important. Per tant, si aquestes tècniques que ens ajuden a millorar l'eficiència d'aquesta despesa, sobretot en mà d'obra, plantant en aquests ambients complicats, doncs penso que és una contribució important, no? Tenim una última pregunteta. Sí, no, una ja està. Regidor, més amb el tema aquest de les activitats extractives, en alguns casos utilitzeu entre el que seria el sòl aquest que recreeu i el substrat geotèxtils o algun sistema d'aquest estil, si hi ha granulometries diferents o coses d'aquestes? No, geotèxtils en l'àmbit de restauració minera s'utilitzen molt poc, com a mínim la mineria que tenim aquí, excepte quan anem a la Catalunya central. Si ens mirem a Iberpota, si anem a tot el test, són explotacions salines i restauracions de runam salins, que és un tema interessant. Allà sí que ja juguem amb geotèxtils, no? Tot i així, parlant del tema dels costos que comentem abans, aquí la cosa se'ns dispara d'una manera important i jo sóc partidari d'utilitzar precisament els geotèxtils per no haver d'anar cap a l'ús de geotèxtils i intentar utilitzar materials de rebuig. De fet, ara estem iniciant un projecte de restauració en un runam salí, a Balsareny, en el que utilitzarem materials de rebuig mineral, sobretot, per intentar crear una capa d'aïllament del que seria el runam, no? És un projecte que just estem començant a moure, però que pensem que pot ser bastant, bastant interessant. Uh-huh. Gràcies. Merci. I ara donem pas a la Maria Castro de l'Institut de Ciències del Mar, que ens parlarà una mica d'aquest tema que encara no havíem tractat. Gràcies. Bon dia a tothom. Jo sóc Maria Castro. Avui jo us parlaré de la protecció, restauració i pesca sostenible per adaptar-nos al canvi climàtic. Mi charla serà en castellano perquè todavía el catalán no es suficientemente bueno para hacerla en catalán. Para comenzar, sí, me gustaría que nos centremos en el océano. Hemos pasado de la zona de bosques hacia el mar. Y como todos sabéis, el océano es muy importante por todos los beneficios que nos proporciona, no solo a nivel de alimentos, sino también a nivel de regulación climática. Sin embargo, más y más tiene... Sí, perdón. Ah, sí, que está muy alto. Gracias. A ver. Sin embargo... ¿Se escucha bien? Sí. Sin embargo, se enfrenta a grandes desafíos como son el cambio climático, la pérdida de biodiversidad y sobrepesca. Esto hace que sea de vital importancia que busquemos aquellas acciones que podemos implementar para mitigar estos desafíos y que consigamos un océano con un buen estado ambiental y, por tanto, que contribuya en un beneficio social. Esta figura, lo que quiero mostraros son diferentes soluciones que se hacen en el océano para abordar el tema del cambio climático y los efectos que tienen en los ecosistemas marinos. En ella os quiero pues mostrar que hay en la leyenda la duración de los efectos, que según el color se indica cómo de duradero serán los efectos, siendo el color amarillo aquella duración permanente, y luego el tamaño del círculo lo que indica es cómo de listo o de preparado está la medida para ser implementada. Es decir, si ya se están implementando, son aquellas que tienen un tamaño mayor,
y aquellas que son de menor tamaño son aquellas que están pues, en desarrollo y todavía en un estadio no avanzado para su aplicación. Como veis, hay medidas de diferentes tipos. Tenemos medidas más del tipo de ingeniería y también aquellas que son las que... Uy, podríamos... No sé si... Ahora, perdón. Las que podríamos indicar como soluciones basadas en la naturaleza, que son estas de protección de los ecosistemas, ¿no? Ya sea de unas medidas de eliminación de sobreexplotación pesquera y también de protección de los ecosistemas marinos a través de medidas espaciales. En esta línea, pues nos preguntamos entonces qué son estas soluciones basadas en la naturaleza y como ya se ha comentado a lo largo de, las anteriores presentaciones, pues son aquellas soluciones que se dedican a proteger y usar los ecosistemas de forma sostenible al mismo tiempo que restaurarlos, basándonos en la naturaleza y la capacidad de los ecosistemas para restaurarse y regenerarse. También, como se ha comentado, cada vez más están más y más presentes a nivel político estas soluciones basadas en la naturaleza a distintas escalas, no solo a nivel internacional y europeo, pero también a nivel de Estado español y de Cataluña. Y uno de los aspectos que querría mencionar es que esto va de la mano con la necesidad de que haya más y más investigación respecto a cómo se podrían implementar estas soluciones basadas en la naturaleza y cuáles serían sus evidencias, estando de la mano pues, de la gestión. Además, es muy interesante que cada vez más está habiendo repositorios y casos de estudio de soluciones basadas en la naturaleza, que ahí os he dejado los enlaces tanto a nivel internacional, europeo como nacional, y se pueden encontrar información sobre diferentes casos pilotos y sobre cómo se están implementando. En cuanto a siguiendo con el tema de las soluciones basadas en la naturaleza, simplemente para que los conozcáis, existen unos estándares globales y criterios desarrollados por la IUCN, que es la Unión Internacional de Conservación de la Naturaleza, y esta institución lo que ha realizado son estos estándares, que es un marco para mostrar cuáles son los criterios y cómo se podrían implementar estas soluciones basadas en la naturaleza. Están bastante detallados y os animo, si os interesa, a mirarlos en caso de que no lo conozcáis. Ya para aterrizar en los casos concretos de soluciones basadas en la naturaleza que son de nuestro objeto de estudio, tenemos estos tres tipos, que son las áreas marinas protegidas, la pesca sostenible y la restauración de los hábitats. Son acciones que son interrelacionadas, que se relacionan entre sí y se complementan. Es interesante este estudio en el que se muestran cómo estos diferentes tipos de medidas contribuyen a diferentes desafíos sociales y en este estudio lo que se muestran son el grado de contribución basándose en una revisión de la literatura científica disponible. Podéis ver en colores los diferentes desafíos, por ejemplo tenemos en gris cambio climático, en verde la pérdida de biodiversidad y en marrón la seguridad alimentaria. Como veis, la mayoría de estas acciones contribuyen en gran medida a afrontar los desafíos de adaptación al cambio climático, la pérdida de biodiversidad y a proporcionarnos alimento y, por tanto, a favorecer la seguridad alimentaria. En esta línea también... mostraros un estudio que se ha realizado por el IPCC, que es una institución intergubernamental de estudio de cambio climático, y en ella lo que se muestran son cómo de viable y efectivo son estas acciones para la efectividad para reducir el riesgo climático. Es un estudio global y en ella se muestra cómo la mayoría tienen una viabilidad alta y efectividad alta para reducir estos efectos y riesgo climático. Para poneros un poco en situación, a nivel de casos de éxito de estos tres tipos de medidas, pues tenemos, por ejemplo, a nivel de Cataluña, las Islas Medas, en cuanto a áreas marinas protegidas, las que se ha demostrado cómo se ha aumentado la diversidad marina y la biodiversidad en la zona. Y en cuanto a pesca sostenible, pues tenemos el ejemplo de la mejora del stock pesquero del atún rojo en el Mediterráneo y cómo se está recuperando esta especie. Y a nivel de restauración, el ejemplo clave es el de la posidonia, ¿no? Tenemos restauración de posidonia en las Islas Baleares y también pues, restauración y conservación de corales aquí en Cataluña, en las Islas Medas y en el Cap de Creus. Y ya centrándonos en nuestro proyecto particular, que se llama Futur Mare, que es un proyecto financiado por la financiación Horizonte 2020 de Europa, que actualmente se conoce como Horizonte Europa, y es un proyecto en el que participan diversos países, no solo a nivel europeo, sino también a nivel internacional.
y en total es un total de 33 socios, no solo universidades, sino también hay ONG que están en verde y algunos organismos de gestión. En este proyecto nos centramos en estos tres tipos de soluciones basadas en naturaleza que he mencionado anteriormente, y es un proyecto que durará 4 años, finalizando en 2024, y por tanto nos encontramos ahora en la mitad del proyecto. Para mencionar el objetivo principal, pues como ya venimos diciendo, es proporcionar soluciones basadas en naturaleza, es decir, medidas basadas en la naturaleza para la adaptación y mitigación de los efectos del cambio climático. Esto se quiere conseguir a lo largo de diferentes objetivos específicos, que a mí me gustaría centrarme en uno de ellos, que es el que estamos trabajando en mayor medida, que es evaluar el impacto del cambio climático en las especies, concretamente en especies de interés comercial por su interés pesquero, como pueden ser la sardina y la merluza. Estas especies están siendo mermadas sus poblaciones y, por tanto, es muy importante que estudiemos cómo esas especies responderán ante el cambio climático, por ejemplo, ante el aumento de la temperatura, con el cambio de la distribución, y así poder adaptar el sector pesquero y nosotros mismos y hasta qué punto podremos seguir o no consumiendo estas especies al mismo momento, al nivel que lo estamos haciendo ahora y cómo adaptarnos. Otro de los objetivos específicos que me gustaría destacar es la evaluación de las soluciones basadas en naturaleza, es decir, de saber qué tipo de soluciones basadas en naturaleza son más efectivas, teniendo en cuenta el impacto que tendrá en los ecosistemas marinos y también teniendo en cuenta el cambio climático. Esto concretamente lo estamos desarrollando en mi doctorado, aparte de una de otras cosas. Y en esto el objetivo es, en el mar Mediterráneo, espacialmente ver concretamente dónde podemos establecer diferentes tipos, ya sean áreas marinas protegidas o, por ejemplo, vedas de la pesca, y ver cómo las especies, en concreto el ecosistema marino, responderán a estas medidas teniendo en cuenta escenarios de cambio climático. Con todo esto, también es muy importante para Futurmare la participación de los gestores. Para este proyecto es clave que participen y es clave la colaboración entre ciencia y la gestión, de forma que se pretende que las recomendaciones que deriven del proyecto aborden necesidades reales y necesidades concretas de la gestión y para la gestión, y que se evalúen la capacidad adaptativa de las comunidades y que los gestores participen en el proyecto. Y de forma que también es muy importante para nosotros los científicos saber cómo trasladar a la gestión nuestras evidencias científicas. Estos son casos de estudio que están desarrollando en el proyecto. Como veis, también hay en diferentes regiones, ya sea el mar Báltico, el Atlántico y el mar Mediterráneo. Tenemos diferentes tipos de casos de estudio. Por ejemplo, en el Mediterráneo, no me he hecho cuenta. Ah, sí, ahora, perdón. En el Mediterráneo tenemos casos de estudio de los diferentes tipos de soluciones basadas en naturaleza. Tenemos, por ejemplo, casos de estudios de conservación y restauración en áreas marinas protegidas de Cataluña, como el Cap de Creus y las Islas Medes. También hay casos de estudios de Posidonia, restauración de Posidonia en las Islas Baleares, y en concreto, nuestros casos de estudios es un estudio a nivel más del Mediterráneo Occidental como región, para ver cómo gestiona la pesca sostenible, teniendo en cuenta pues, medidas de protección y medidas de gestión espaciales pesqueras. Concretamente, a continuación, me gustaría mostraros un caso de estudio concreto que estamos desarrollando, y para ello es importante que tengamos en cuenta dos presiones importantes que interactúan, es decir, que no actúan de forma aislada, sino que interactúan y se pueden agravar entre ellas los efectos, y estas expresiones son la temperatura y la presión pesquera. Por eso, por la forma en la que interactúan de forma complementaria y pueden agravarse sus consecuencias, es muy importante que estudiemos a nivel espacial cómo estas presiones se distribuyen en el espacio. Aquí, por ejemplo, tenéis el caso del Mediterráneo, y este estudio se ha hecho realizando un solape entre la distribución de la temperatura y la distribución de la presión pesquera, y en ella podemos ver aquellas zonas que están altamente impactadas por la pesca y por la temperatura, que son aquellas zonas pues, más rojizas en el mapa.
Este estudio se realiza bajo el concepto de Safe Operating Space, que se conoce como espacio operativo seguro, que lo que representa es el espacio multidimensional, es decir, de diferentes parámetros o diferentes variables, en el que el ecosistema marino se mantiene en un buen estado ambiental, que es aquel en el que encontramos por debajo de la línea curva del diagrama. En este estado, el ecosistema se mantiene resiliente y más allá de estos parámetros, pues el ecosistema puede colapsar si tenemos alto cambio de presión pesquera y alta temperatura. ¿Por qué esto es tan importante? Pues bien, esto es importante para la gestión, para saber hasta qué punto podemos mejorar la resiliencia del ecosistema si gestionamos la presión pesquera. Como podéis ver en el diagrama, en aquellas zonas en las que tengan un alto temperatura ambiental, la resiliencia del ecosistema se puede aumentar si reducimos la presión pesquera. Si llevamos esto hasta un nivel más local o más a nivel de escala del Mediterráneo occidental, podemos ver cómo la zona de Cataluña tiene un alto impacto sobre la pesca y el clima y, por tanto, considerar estas dos presiones y su interacción es muy importante para la gestión y una opción que proponemos es que se gestione reduciendo la presión pesquera, ya que el aumento de temperatura pues, es más difícil de gestionar. Para finalizar, me gustaría mostraros a la derecha diferentes contribuciones de Futurmar, es decir, diferentes resultados y diferentes estudios que se están realizando y cómo contribuyen esto a los pilares de las soluciones basadas en la naturaleza y en sí a los pilares de la gestión, como pueden ser la gestión adaptativa, el diseñar una gestión a escala, que sea a la escala que la realidad se está haciendo esa gestión, que fomente la biodiversidad, que se tengan en cuenta los factores ecológicos, sociales y también económicos y que se haga una buena gobernanza. Para poneros un ejemplo, a través de Futurmares pues, se proporcionan evidencias sobre los efectos ecológicos del cambio climático y de la implementación de soluciones basadas en la naturaleza. Además, se proporcionarán proyecciones de escenarios futuros a través de diferentes modelos y además se pone en clave la participación de los actores de interés. A través de estos tres ejes de Futurmares pretende contribuir pues, a una gestión adaptativa, que sea adaptativa a la situación real y contexto de cambio climático y que se fomente una buena gobernanza en la zona. Y para acabar, simplemente como mensaje clave, que Futurmares pues, pretende proporcionar estas evidencias, que estas evidencias sean, que sean basadas en las necesidades también de la gestión, que vaya de la mano con la gestión y que el consejo, las recomendaciones sean basadas en la evidencia y que el conocimiento que se produzca en Futurmares pues, sea aplicable y replicable a diferentes zonas. Y para finalizar, muchas gracias a todos vosotros por estar aquí, muchas gracias a Prismatic por la invitación y muchas gracias a todo el grupo de investigación, porque yo simplemente vengo aquí para mostrar todo el trabajo que hacemos juntos y ya está, muchas gracias. Moltes gràcies. Molt interessant. No sé si tenim temps per alguna petita pregunta, si voleu. I si no, donem pas a la següent. Sí. Molt bé. Moltes gràcies. Ara ja hem donat per acabada les presentacions dels grups de recerca col·laboradors del Prismàtic i ara ens toca una ponència a càrrec del Departament d'Acció Climàtica que ens faran un petit tastet de la temàtica que tractaran els cafès Prismàtic d'aquest any vinent. Comença el Santi Pérez. Bon dia a tothom. Jo parlaré sobre tres aspectes, molt ràpidament, del marc de referència... A veure si puc passar... Aquí, és que no estava a la portada. Dels nous marcs de referència de restauració de la natura que d'alguna manera ens fan pujar d'escala. No? Fins ara estem veient experiències molt concretes no? de diferents solucions basades en la natura i projectes de restauració que poden anar a la línia de buscar aquesta resiliència climàtica no? i de recuperació de biodiversitat, però tot això s'emmarca en un context de referència més gran, no? institucional, normatiu, estratègic,
Jo us parlaré de tres d'aquests instruments estratègics que tenim ara sobre la taula, que és la dècada de les Nacions Unides per a la restauració dels ecosistemes, l'estratègia catalana d'infraestructura verda, connectivitat i restauració ecològiques, que faré una pinzellada sobre aquestes dos grans instruments marc, i després em centraré una mica més en el reglament de la Unió Europea sobre la restauració de la natura, que és un reglament que ve amb molta força i que tindrà implicacions molt importants a nivell de polítiques de conservació i de restauració ecològica. El 2021 es va aprovar per part de les Nacions Unides aquesta dècada de restauració dels ecosistemes. És una iniciativa que dibuixa un ideal del món, diguéssim, basat en un restabliment de la relació entre ser humà i natura. Es busca que els ecosistemes saludables s'hagin estès globalment i que s'ha posat fi a la pèrdua, fragmentació i degradació dels ecosistemes. Aquest és, diguéssim, el desideràtum que fa les Nacions Unides al respecte d'aquesta dècada, no? També identifica una sèrie d'obstacles, no?, entre els quals la manca de conscienciació sobre quines conseqüències ecològiques, econòmiques i socials pot tenir la degradació de la natura, no?, dels ecosistemes, la manca de normatives, de lleis, de marcs institucionals que facin que es puguin aplicar aquestes polítiques, i també la falta de capacitat dels governs i també la manca d'investigació a curt termini, no? L'estratègia que planteja les Nacions Unides són bàsicament a través de tres trajectòries, eh? Impulsar un moviment mundial per a la restauració dels ecosistemes, és a dir, fer aquest mainstreaming de la restauració ecològica, reforçar la voluntat política i millorar la capacitat tècnica en tots els sectors. Les Nacions Unides, bueno, tenen un portal web així amb molta informació, si voleu consultar-lo, però bàsicament potser un dels documents més interessants que hi ha són aquests principis per a la restauració dels ecosistemes, aquests principis guia que haurien de marcar una mica els criteris bàsics per totes les iniciatives que impulsen la restauració ecològica a nivell global. En segon lloc, tenim un altre instrument sobre la taula, que és la infraestructura verda. Aquest concepte d'infraestructura verda, que probablement alguns de vosaltres heu sentit però no sabeu ben bé en què consisteix, neix ja de l'Estratègia Europea de Biodiversitat de l'any 2010. En l'objectiu 2 d'aquesta estratègia apareixia la infraestructura verda com una xarxa necessària que havien de crear els estats membres per tal de mantenir i restaurar els ecosistemes i els seus serveis que proveeix, no? Això després es va concretar en una sèrie de comunicacions de la Unió Europea on s'especificava una mica més en què consistia això de la infraestructura verda, i en aquesta estratègia actual de la Unió Europea, la de l'Horitzó 2030, també s'ha reforçat la necessitat de definir aquesta estratègia. És bàsicament una xarxa ecològica que estigui estratègicament planificada, que ha d'incloure zones naturals i seminaturals i altres elements ambientals, que està dissenyada i gestionada. Això és molt important, el concepte gestionada, perquè no vol dir que és una xarxa que dibuixem i ja ens oblidem, sinó que ha d'haver una gestió activa per tal que es conservin els ecosistemes que incorpora i també es mantinguin els serveis ecosistèmics que aquesta biodiversitat d'aquests ecosistemes proporciona, no? Això a nivell d'estats membres, a nivell estatal, ha aterrat en el que es coneix, que és un instrument operatiu, que és l'Estratègia Nacional d'Infraestructura Verda i de la Connectivitat de Restauració Ecològica, que es va aprovar l'any 2021 mitjançant un ordre ministerial, i aquesta estratègia es va aprovar perquè la Llei de Patrimoni Natural i de Biodiversitat Estatal, en l'article 15, obliga a que l'Estat aprovi aquesta estratègia i a les comunitats autònomes a que aprovin les seves estratègies autonòmiques 3 anys després de l'aprovació d'aquesta estratègia nacional, no? Per tant, diguéssim que és un dels deures que ens cau ara sobre la taula a nivell de Catalunya, el poder elaborar l'estratègia catalana d'infraestructura verda, connectivitat i serveis i restauració ecològica. Com veureu, són 3 elements. Un element de planificació, que és bàsicament integra una sèrie de components. L'estratègia estatal ens parla de 5 components principals: d'àrees nucli, d'àrees buffer, de corredors, d'àrees multifuncionals i àrees d'infraestructura verda urbana. I quins d'aquests elements després han de ser restaurats, han de ser connectats, i quins han de ser restaurats, no? La infraestructura verda integra 2 subxarxes, d'alguna manera. Una xarxa de conservació, on l'objectiu prioritari seria conservar la biodiversitat i els serveis ecosistèmics,
i una subxarxa que seria la de restauració. Per tant, dintre la pròpia infraestructura verda ja s'inclouen aquells elements que caldria restaurar perquè millorés tant la seva biodiversitat, la seva connectivitat o els seus serveis ecosistèmics. Per tant, el potencial, diguéssim, de restauració ecològica, en aquest context que parlem d'associacions basades en la natura i restauració ecològica, que té la infraestructura verda, se centra en aquests tres elements, hàbitats i espècies, connectivitat i serveis ecosistèmics, en aquest concepte que es parla de la multifuncionalitat, és a dir, píxels del territori, perquè ens entenguem, o punts del territori que tenen diverses funcions i proveeixen diversos serveis. No? I fins aquí, aquests dos primers elements, ha sigut una pinzellada molt ràpida, però volia deixar temps per aprofundir una mica més en la nova llei, o la llei de restauració de la natura, que ens cau des d'Europa amb una proposta ja aprovada el juny del 22 d'aquest any i que ara està pendent de ser aprovada definitivament pel Parlament Europeu. Aquesta llei és la resposta a una diagnosi que és aquesta que teniu en pantalla. No? La Unió Europea, després de fer un diagnòstic a través dels treballs de l'Agència Europea de Medi Ambient i de l'IPBES, de la Plataforma Intergovernamental de Biodiversitat i Serveis Ecosistèmics, ens dibuixa un panorama que és que el 81% dels hàbitats d'interès comunitari estan en mal estat de conservació, el 36% estan en procés de degradació i un 9% estan en procés de millora. Posa també l'accent en que tots els ecosistemes europeus, naturals i seminaturals, estan sotmesos a algun tipus de pressió, pateixen efectes del canvi climàtic, la contaminació per excés de nutrients i fertilitzants i alguns elements així molt impactants com per exemple que el 50% de les zones humides s'ha reduït des del 1970. No? Poblacions de peixos continentals i amfibis declivis molt greus, ha estat generat dels boscos deficient i agroecosistemes amb una intensificació creixent que entra molt en contradicció amb la conservació de la biodiversitat. No? I finalment doncs, els ecosistemes marins que estan sobreexplotats i exposats a contaminacions diverses. No? Llavors, el nou reglament estableix les següents prioritats. Restaurar ecosistemes naturals i seminaturals que siguin rics en biodiversitat i recuperar poblacions d'espècies. Posa un accent molt important als insectes pol·linitzadors, és a dir, no parla només d'ecosistemes, de diversos tipus d'ecosistemes, com veieu en les següents línies, sinó que específicament integra la iniciativa de pol·linitzadors de la Unió Europea per poder donar-li més rellevància, no?, estratègica. Ecosistemes forestals, aconseguir una tendència positiva en fusta morta, boscos amb edats desiguals, per tant, incrementar la maduresa dels boscos, ecosistemes urbans, ecosistemes agrícoles, sobretot les qüestions vinculades a millorar aquells elements paisatgístics de gran biodiversitat, marges, vores vives, és a dir, intentar compensar una mica la intensificació amb crear biodiversitat en aquests espais, ecosistemes marins, praderies i fonts de sediments i hàbitats d'espècies emblemàtiques i també la connectivitat fluvial, que la Unió Europea s'ha marcat un d'aquests objectius molt comunicatius, no? Que és restablir 25.000 quilòmetres de rius lliures, sense barreres, al 2030. I què busca la Unió Europea amb aquesta llei? Doncs que el 2030 tinguem a Europa almenys el 20% dels ecosistemes terrestres i el 20% dels ecosistemes marins restaurats. Per tant, és una fita que ja està corrent, diguéssim, i que, com podreu percebre, fa una mica de vertigen. El 2050 restaurar tots els ecosistemes degradats, és a dir, començar ara per al 2050 a assolir pràcticament el 100%, tot i que la llei parla d'un 90%, més del 90%, no diu 100% literalment. Obliga els estats membres a desenvolupar uns plans nacionals de restauració a 2050. En aquests moments ens consta que el Ministeri de Transició Ecològica espanyol està fent treballs preliminars per poder elaborar aquest pla nacional i posar focus en tots els hàbitats naturals, no només en els protegits per les directives hàbitats i ocells, i també doncs, treure una mica de pit i demostrar el lideratge de la Unió Europea en protecció i restauració de la natura i crear un precedent en el context global. Fins aquí el que es volia explicar. Veig que la presentació per això...
Bueno, jo he dit un parell o tres diapos que deuen estar amagades i no s'han mostrat. Però bàsicament el que explicaven era que la llei al final es concreta amb una sèrie d'articles i uns annexes. En aquests annexes, l'annex número 1 apareix els hàbitats d'interès comunitari, que bàsicament són els que ja venen de la directiva Hàbitats, i són els que la Unió Europea posa com a prioritaris de restauració. No oblidem que els hàbitats d'interès comunitari no només estan dintre de Natura 2000, és a dir, Natura 2000 engloba alguns dels, una mostra representativa, però fora de Natura 2000, d'espais de Natura 2000, continua havent-hi hàbitats d'interès comunitari, són dels que seran objectiu de restauració. També preveu un annex 2 específicament per a hàbitats marins, que és una mancança important que tenia la directiva Hàbitats, no? I després una sèrie d'annexes també molt lligats a espècies emblemàtiques que depenen d'uns hàbitats concrets que també la Unió Europea considera que caldria restaurar. Jo crec que ho deixaré aquí perquè així guanyem una mica de temps, però si teniu alguna pregunta podem aprofundir més i també donaré pas al Jordi Solina, el company d'avaluació ambiental, perquè expliqui una mica més els exemples concrets, no, de restauració també a nivell del departament. Gràcies. Sí, hola, bon dia. Senzillament és si teníeu pensat alguna cosa sobre la relació entre els hàbitats d'interès comunitari, que com sabeu és mapificable, són coses especialment explícites, amb el planejament territorial supramunicipal, que el que ha fet d'alguna manera és incorporar aquesta cartografia dels hàbitats i el que ha fet és aquest concepte de preservació, o sigui, eliminar l'activitat humana d'alguna manera, perquè el problema bàsic s'entenia com la urbanització. Això genera problemes de, a vegades que es prohibeixen activitats compatibles o necessàries per a la conservació i d'alguna manera cal, si penseu, teniu pensada alguna cosa respecte a aquest vincle entre planejament urbanístic i els hàbitats d'interès comunitari. Gràcies. Jo crec que ara no està pensat, és a dir, la teva pregunta no està, si està pensat, no està pensat, però jo crec que el pensament l'hem de fer en el procés de definició i planificació de la infraestructura verda, precisament. És a dir, la infraestructura verda el que ha d'aconseguir és fer aflorar aquests valors tant de biodiversitat, per tant d'hàbitats en aquest cas, concretament pel que preguntes, com de connectivitat, com de serveis ecosistèmics i establir aquí una planificació acordada, concertada, la que es convingui, no? Per tal que cadascun dels elements tingui doncs una vocació concreta i decidida que així ha de ser, no? Però jo el marc, diguéssim, per respondre-te una mica en context de marcs d'instruments estratègics, em quedaria amb la idea que jo crec que hauria de ser una tasca a valorar dintre de la definició de la infraestructura verda, la planificació de la infraestructura verda, no? Que en definitiva està molt lligada amb l'ordenació del territori. De fet, hi ha tota la part de, diguéssim, d'identificació de components, que diguéssim que els plans territorials parcials, perquè ens entenguem, no? Parlant de coses amb no sé com noms, ja estan incorporant, però que no han fet aflorar aquesta informació amb prou grau de detall. Jo crec que el repte és precisament fer aflorar aquesta informació amb més grau de detall i que aquests instruments d'ordenació integrin i incorporin aquesta informació nova. No sé si hi ha alguna pregunteta més curteta. Soc el Francesc Beni, geòleg i representant també de Depana. Amb aspectes de restauració de pedreres, que ja és un tema actual, que moltes d'aquestes restauracions que representen inversions molt importants a nivell privat i també a nivell públic, una vegada s'ha restaurat al cap de 3 o 5 anys, aquestes restauracions no tenen cap figura de protecció. I tot aquest esforç econòmic i de restauració ecològica que s'està començant a fer en aquestes extractives, entrarien o podien entrar a tenir figures de protecció dintre d'aquest marc normatiu nou? Es podria plantejar que aquest esforç que es fa per inclús millorar els hàbitats i els ecosistemes previs a l'explotació, que després de forma artificial o antròpica els millorem,
Podríem després tenir alguna figura de protecció per diguéssim, entendre-ho a llarg termini i no un pur tràmit administratiu per tancar un expedient d'extractiva, sinó que tindria una revalorització social, resiliència, diguem-li com vulguem. Jo crec que és un cas d'aquest similar al que comentava abans en el context d'infraestructura verda. No? És a dir, les activitats extractives ja estan sotmeses a un règim legal de restauració obligada, és a dir, qualsevol activitat extractiva, no sé què siguin molt antigues, abans del 81, a la llei crec que és el 81 i el decret del 83 que va desplegar la llei a Catalunya, ja obliga qualsevol activitat extractiva a ser restaurada, per tant, si no restauren, estan incomplint la llei. Jo crec que aquest és un tema d'obligat compliment normatiu, però sí que és cert que pot ser que hi hagi alguna activitat extractiva que tingui uns valors singulars a nivell local i que pugui arribar a ser considerada o valorar-se com a element propi de la infraestructura verda local. És a dir, d'aquell municipi, d'aquell espai, si realment així és la vocació que se li vol donar des del territori a l'àmbit local. No? Sí, això és el que està passant ara. És a dir, si hi ha una iniciativa municipal per tenir un espai verd dintre del municipi, això està passant, ja passa, però diríem a nivell global, en el sentit estigui dintre de zona xarxa Natura 2000 o no, aquest esforç que es fa tant per l'empresa privada com per l'administració moltes vegades, es veu a llarg termini que després aquell espai passa a l'antic propietari, que pot ser una immobiliària, que pot ser un pagès, i tot aquell esforç que hem vist abans en temes de restauració, de planter, d'espècies, i que a llarg termini queda amb res, per entendre's. No? I crec que això podria ser una gran oportunitat per poder, diguéssim, aquests espais, que són molts, estem parlant de moltes hectàrees a Catalunya, poder-los donar una segona oportunitat, que és un retorn cap a la societat per deixar que una empresa privada exploti un subsol que en teoria és públic. Diguem en aquest sentit. I que ho hem parlat amb l'administració moltes vegades, però sempre costa donar aquest pas de donar-li una figura de protecció, simplement. Gràcies. Merci. Jo crec que acabem aquestes preguntetes. I mira, puja així ja, fem més ràpid. El Jordi Solina, sí. Que ens parlarà, ens farà una mica més de zoom aquí al territori i tot aquest marc de restauració. Bé, bon dia a tothom. Això és per passar. Davant. No. Perdó, aquest. Vale. Sí, jo parlaré d'un parell d'aspectes vinculats doncs, a les accions de protecció de la natura o de restauració. Una vinculada doncs, als procediments d'avaluació ambiental, que entenem com una gestió preventiva pel patrimoni natural i la biodiversitat, tant pel que fa doncs, a l'avaluació de plans i programes com la de projectes. I després, una segona part, parlaré del programa d'infraestructura verda com una eina de gestió doncs, proactiva, en aquest cas. No? Bé, respecte a l'avaluació ambiental, la normativa de referència és la que teniu a la part de dalt. Comentar que l'objecte i finalitat de l'avaluació ambiental, no, segons la llei estatal del 2013, doncs és garantir un alt nivell de protecció ambiental, tant de plans, programes i projectes. El plantejament d'alternatives, no, dels projectes o dels plans, l'establiment de mesures de prevenció, de correcció i de compensació, que veurem que és important, i tot això fet sota el principi, no, entre d'altres, amb una actuació d'acord amb el coneixement científic existent. No? Costa una mica això de passar... En aquest contínuum, no, d'activitats possibles per la restauració de la natura,
Potser aquest, en aquest àmbit de l'avaluació ambiental ens quedaríem doncs, amb aquestes fases inicials, no? En la que els projectes, en la que els impactes s'intenten doncs, reduir o prevenir, no? Com a molt. Llavors, tot això, com intentem, com fem tota aquesta acció de prevenció, etc. A part del gran coneixement que té tot el personal d'avaluació ambiental que estem doncs, als serveis centrals i en els serveis territorials, doncs ens dotem d'instruments o eines com pot ser aquesta, desenvolupat pel Centre Tecnològic Forestal, que és una eina que és per la que ens ajuda a l'avaluació. Ui, perdó. Ui. Hem anat endavant. Collons. Ui. No sé què ha passat. Val. Aquesta eina desenvolupada doncs, ens permet dibuixar un projecte, per exemple, i conèixer bé les interaccions que hi ha amb totes les espècies i hàbitats que es veuen possiblement afectades per les accions d'aquest projecte. Això bueno, és una ajuda i també el que no es llegeix prou bé és a la part de baix, doncs la mateixa eina ens proporciona unes propostes de mesures que són adequades per prevenir ni aquests impactes. Bé, també hem promogut doncs, la redacció de manuals tècnics doncs, per incorporar tècniques que són com aquestes de bioenginyeria, especialment detallades en aquest manual, per les carreteres, no? En la que doncs, ja no són bueno, doncs, solucions més dures, sinó aprofitant doncs, elements vegetals i també minerals, doncs, roques, no? Per fer les restauracions doncs, dels en aquest cas dels projectes de les carreteres. No? Vale. També participem en la mesura del possible de plataformes de coneixement com és aquesta escala internacional, que és IEN, escala europea, en la que incorpora un tema important, doncs, és la integració doncs, de la biodiversitat, en aquest cas, en les infraestructures de transport. És una plataforma estable en la que integra la part de conservació de biodiversitat, la part dels gestors de les infraestructures i també les entitats de recerca o universitats, etc. També en el marc d'aquesta col·laboració, projectes així més que duren doncs, aquest el Bison, per exemple, que té aquesta mateixa finalitat, incorporar no, els aspectes de biodiversitat en les infraestructures de transport acabarà doncs, aquest any que ve i sortiran doncs, uns productes que esperem que siguin doncs, molt útils. A escala estatal també treballem amb aquest grup de treball sobre fragmentació d'hàbitats causada per les infraestructures de transport, en el marc del qual s'editen manuals tècnics que després doncs, ens serveixen per aplicar els procediments d'avaluació. En aquest grup de treball també integra a la part doncs, de conservació, d'avaluació d'impacte ambiental i també de les infraestructures de transport, que és important això per tenir un llenguatge comú per resoldre aquests problemes. També entre expedient i expedient, qui té temps, doncs, participa i col·labora doncs, en la redacció d'aquests manuals que ja veieu que ja en aquest de l'esquerra doncs, no, proposa no, el concepte de la restauració ecològica en les infraestructures de transport o aquesta de restauració ecològica que ara fa recentment s'està doncs, revisant. Com que hem d'aplicar doncs, el coneixement científic en tots els procediments d'avaluació, també el que fem doncs, és a fer encàrrecs concrets, en aquest cas a la Universitat de Barcelona, per determinar doncs, una metodologia per avaluar doncs, l'estat de conservació dels hàbitats de Catalunya. Aquesta proposta, aquest protocol per veure l'estat de conservació ens és interessant desenvolupar-ho i tenir-ho molt treballat pel que són les mesures compensatòries.
En paral·lel, també hem encarregat al Centre Tecnològic Forestal de Solsona doncs, unes bases de compensació també per espècies, no només adreçades als hàbitats com aquest. També encarreguem altres eines i instruments, no?, per la millora de l'avaluació ambiental, que de fet es pot aplicar a qualsevol acció, que és un encàrrec que vam fer el CREAF per afavorir els pol·linitzadors en la restauració ambiental. És una guia i una capa de cartografia en la que pots clicar i segons l'hàbitat on et trobes, doncs et proposen una llista d'espècies que són més afavoridores d'aquest grup, en què també doncs, hi ha uns criteris per tal de que la floració sigui màxima al llarg d'any, etc. També ens interessa doncs, amb diferents tipus de projectes que avaluem, molt importants doncs, l'energia eòlica, un encàrrec al Museu de Ciències Naturals de Granollers per analitzar quina era la mortalitat no? Tenir dades compilades i analitzades sobre la mortalitat produïda en parcs eòlics. Veiem que els resultats doncs, són similars a altres països, no? I els esperables. I també una eina important per l'avaluació, que és tenir aquests valors de referència de l'activitat dels ratpenats segons els hàbitats. Això són, bueno, a partir doncs, de la xarxa que tenen dels ratpenats, doncs es tenen uns valors genèrics per hàbitat i quan tenim un estudi d'impacte ambiental doncs, amb un hàbitat d'aquests i quan ens rebem doncs, els resultats que han obtingut, veiem si l'activitat dels ratpenats és dins de l'esperable per l'hàbitat o doncs, és superior. Per tant, doncs, és un instrument doncs, que ens serveix. No? Aquest crec que és una errada que ha quedat a la presentació. I bé, com un compendi, no? Com una síntesi de les mesures, podríem dir, correctores, no? Seria doncs, tot el projecte a projecte que s'ha anat avaluant doncs, d'implementació doncs, de passos de fauna de diferents tipologies, no? Des de drenatges adaptats, complint doncs, les prescripcions tècniques que vèiem en el document anterior, creat en el grup de treball estatal, però també estructures de pas doncs, important que no només permeten el pas de la fauna, sinó que connecten els hàbitats a banda i banda de la carretera, com aquesta de la imatge inferior, que és un pas de fauna per les dimensions, però també tenim exemples d'ecoductes doncs, d'una gran singularitat aquí a Catalunya. Bé, diguem que això va ser dins la feina d'avaluació ambiental, la implementació doncs, de les mesures aquestes de correcció, etc., i de minimització. Van tenir un creixement important a partir dels anys 2013, una cosa així, potser anteriorment, en la que vam reforçar tot el que és l'aplicació correcta de la jerarquia de mitigació. És a dir, no passar abans de aquesta jerarquia o aquesta seqüència, no? Que s'ha de fer d'aquesta manera. Primer has de prevenir els impactes. Si no has pogut fer això, doncs has de corregir-los en el mateix lloc. Però sempre queden uns impactes, que són aquests impactes residuals, no? que van, doncs van, es van acumulant projecte a projecte, que seria aquest cercle, aquesta, no? Aquest... En aquest gràfic veiem que aquestes serien doncs, aquestes mesures, o sigui, aquests impactes, perdó, que no s'han pogut ni evitar, ni reduir, ni mitigar doncs, en el mateix lloc. I per això doncs, es va treballant conjuntament doncs, amb aquesta plataforma, el BIBOP, doncs es van definir, es van detallar doncs, aquests criteris per la sistematització de la compensació dels impactes residuals significatius doncs, en els procediments d'avaluació ambiental, tant de plans i programes com de projectes. Amb una tipologia d'actuacions, aquest document de criteris està penjat al web i per tant es pot consultar, amb tipologies d'actuacions com és la millora d'aquest estat de conservació dels hàbitats,
i també doncs, de les comunitats faunístiques, la correcció de pressions o també doncs, la creació d'hàbitats, no? Que, com vèiem en presentacions anteriors. Aquestes tipologies d'actuacions són les adequades per compensar doncs, aquests impactes residuals que bueno, neutralitzin, no hi hagi una pèrdua neta de biodiversitat o fins i tot amb actuacions doncs, que hi hagi un guany net, no? Això seria, vaja, el desitjable en tots els casos. És cert que si veiéssim doncs, els procediments d'avaluació ambiental fets des dels primers anys, finals dels 80, doncs, bueno, tot això doncs, ha anat millorant. És una millora contínua que intentem fer. També és un mandat de l'estratègia del patrimoni natural i la biodiversitat fer aquesta, aplicar aquesta... de forma sistemàtica aquesta compensació dels impactes residuals. Els impactes susceptibles de ser compensats doncs, són aquests que tenim aquí, hàbitats doncs, d'alt valor de conservació, hàbitats naturals i seminaturals que també puguin tenir un interès per la biodiversitat i també tot el que fa doncs, accions dirigides a la millora de la connectivitat ecològica. Aquestes mesures també han de complir uns criteris, no? Que són tots aquests d'aquí, han de ser propers, han de ser proporcionals, han de ser de llarga durada, han d'estar pressupostades, etc. I és el que demanem doncs, en cada un dels casos. Alguns exemples d'aquestes mesures compensatòries tant aplicades a l'avaluació ambiental de plans i programes com de projectes, en aquest cas de l'avaluació estratègica, són el Pla Específic de Mobilitat del Vallès, en el que preveu doncs, que un percentatge dels diners que preveu en totes les actuacions que preveu aquest pla doncs es dirigeixin a la millora de la connectivitat ecològica de determinades zones que no són allà on s'actuarà. El pla director de les vies blaves també comporta doncs, una sèrie de mesures compensatòries que compleixen aquests criteris. Com a avaluació de projectes, tenim una declaració d'impacte ambiental d'un projecte que no es va avaluar aquí a Catalunya, sinó del Ministeri, però a partir dels informes doncs, de l'Oficina de Tarragona, doncs, una cosa que preveia ja el Pla Especial de Protecció del Medi Natural i del Paisatge de l'any 96, però com que passava el temps i no s'anava fent res, l'any 2011 va haver-hi aquesta declaració d'impacte ambiental que preveia doncs, aquestes mesures compensatòries, no? Que són aquesta restauració d'aquests doncs, elements que es van identificar en aquest pla de l'any 96. Com veieu aquí, doncs, bé, doncs la restauració d'aquestes extractives i l'eliminació de totes aquestes edificacions. També una altra declaració d'impacte ambiental recent, en aquest cas a Olot, una construcció d'una carretera que també preveu aquestes mesures compensatòries. Bé, altres mesures compensatòries poden ser les vinculades doncs, als parcs eòlics, que com veieu per la data del document és de 2010, són mesures compensatòries que es fan, doncs, que són mesures estructurals mentre es dura el parc eòlic, en aquest cas. Sobre el programa d'infraestructura verda, ràpidament, també és un mandat de l'estratègia del patrimoni natural i la biodiversitat, comentar que es van començar unes primeres intervencions al 2014, que se li va donar una forma de pla d'infraestructura verda, en aquell cas. Posteriorment, el 2017 es va elaborar ja la memòria existent. Fins al 2018 va haver-hi l'aprovació per part de la Direcció General de Patrimoni Natural i Medi, de Polítiques Ambientals i Medi Natural, perdó. I el 2021, com que ja s'acabava el termini d'aquest primer període, fins al 2021, doncs, la Direcció General doncs, va aprovar una resolució per aprovar la vigència d'aquest instrument, d'aquesta documentació. Bé, els objectius doncs, principals d'aquest programa, per aquest primer període 2021,
2017-2021 es van concentrar en aquests objectius operatius que tenim aquí, amb tipologies d'actuacions com les que veiem a l'esquerra, a la dreta, perdó. Comentar també que dins de l'objectiu estratègic 2 hi ha també doncs, una referència explícita a les solucions basades en la natura. En aquest cas, en aquest contínuum que veiem abans, en les actuacions d'aquest programa sí que se'n van més cap a la dreta i, per tant, doncs, que es fa una rehabilitació, una restauració ecològica, que és l'enfocament que volem donar-li. Bé, això és la metodologia que fem servir per identificar les actuacions a partir de criteri expert, a partir de revisions de documents i de revisió de documents i anàlisi SIC, diguéssim. I alguns exemples de projectes doncs, serien aquests que teniu aquí, que molt ràpidament anirem veient. La retirada de morts de formigó en àrees de fondeig dels camps de fondeig en tots aquests municipis. Bueno, això que, el que es tractava és de valorar la retirada dels morts que afectaven aquest hàbitat i, o si no, el seu trasllat. Una actuació doncs, cap a Terres de l'Ebre, que era aquesta la restauració del port de l'Estany, amb la retirada d'elements com espigons, etc., retirada d'espècies al·lòctones invasores, fer fondejos ecològics, treure embarcacions, fer una neteja, replantacions, etc. Aviam si passa... Sí, una zona que abans s'ha comentat, a l'Estany de la Cardonera, Sant Climent Sescebes, en aquest cas un lloc on hi havia molt atropellament d'amfibis i es va construir doncs, uns passos per connectar doncs, a banda i banda de l'Estany, de la Cardonera, en aquest cas, i també unes barreres per conduir els amfibis fins a aquests passos. L'eliminació doncs, de rescloses, aquesta recent, del riu Ritort a Molló, amb una millora doncs, de totes les característiques hidromorfològiques. La restauració dels sistemes dunars a les platges de l'Empordà, també una restauració feta fa un temps. I la creació de basses, com dèiem, ha sortit abans, en aquest cas al Perelló, aprofitant doncs, els camins ramaders, i bueno, s'han fet totes aquestes basses noves adreçades també a la conservació de l'ofega bous i així com altres espècies. No? La millora d'un sistema de tractament terciari que existent, que també ha sortit abans, amb una estació depuradora a Tordera, que s'havia malmès i que estava plena d'espècies al·lòctones, invasores, etc. Es va fer una restauració i ara el funcionament doncs, és... sense cap... Bueno, perfecte. Una zona també per actuar és per mitigar aquests efectes sobre la mortalitat, en aquest cas de rapinyaires nocturns, al Baix Empordà, en la que també doncs, col·laborem amb la Universitat de Barcelona per veure exactament quins són els llocs específics de pas per col·locar doncs, aquestes... Per col·locar doncs, les barreres... de fusta o del material que sigui, allà on sigui, o sigui, en passos superiors, i allà on es pugui doncs, fer plantacions arbòries per fer obligar els ocells a aixecar el vol i no morir atropellats a la carretera. Una llista llarga de projectes que tenim actualment doncs, avançats o amb redacció, etc. L'operativa d'aquests encàrrecs en general és fer un encàrrec a l'empresa pública infraestructures.cat, que té la maquinària administrativa engreixada per fer doncs, la licitació, adjudicació de les obres, etc. I ja està. Gràcies. Gràcies, Jordi. Si voleu fer-li alguna pregunta, us proposo... No, ara no, que anem molt justes de temps. Però per anar acabant, el Pau Sainz de la Maza, que és també del Departament d'Acció Climàtica, vol fer un petit apunt ja per anar acabant.
Hola, què tal? Bé, ràpidament, perquè bueno, estava previst que jo tanqui, fes la cloenda, però han arribat directes del Canadà la secretària i el director general, així que de seguida que jo acabi pujaran un moment. Venen de la COP15 i segur que... Bueno, tindria moltes coses per explicar-nos, suposo que no és el moment, però... No, només donar-vos les gràcies a tots, als assistents, també als ponents. Crec que ha sigut un exemple més de que això d'apropar la ciència i l'administració que ha de fer polítiques per a la conservació és una bona idea, això que va sortir el 2013. Per potenciar aquesta idea, doncs, recentment aquest any el departament ha presentat l'Observatori del Patrimoni Natural, on seria el germà gran del prismàtic, i per tant per reforçar aquesta relació entre ciència i acció política per fer les coses millor i que les coses funcionin i millorin. Dir-vos també que el 23 els cafès prismàtics aniran justament de la restauració d'ecosistemes i per tant d'hàbitats. Durant el gener sortirà la programació i us animem a que us connecteu aquests cafès, perquè seran molt interessants, segur. I ara, sense més, ja animo aquí a la secretària i al director general perquè tanquin la jornada. Bé, moltes gràcies, Pau. És veritat que hem arribat molt de cop. I... Primer de tot, moltes gràcies a tots per ser aquí. El Prismàtic té per objecte fer transferència de la ciència a l'administració i és bo veure aquest perfil variat en el públic que demostra que efectivament el projecte funciona i és atractiu, perquè l'assistència no és gens menyspreable. Des del govern tenim clar l'aposta, la conservació de la biodiversitat s'ha de fer conjuntament, tots els actors de la societat, i s'ha de fer en base a la millor informació disponible. I, per tant, a la transferència de la informació científica cap a la presa de decisions és cabdal. Per això apostem fermament per l'Observatori, tan fermament que alguns han patit les conseqüències de la nostra hiperactivitat, però també amb la voluntat de que la ciutadania en pugui disposar en el mínim temps possible d'una plataforma efectiva, tant de diàleg polític, però també d'intercanvi científic i d'intercanvi de dades tècniques que permeti ser efectius en les polítiques de conservació de biodiversitat. Avui hem presentat el Living Planetary Index i realment les dades són preocupants. Per tant, no tenim temps per perdre. Des del govern ho tenim molt clar. Volem impulsar estratègies efectives per a la conservació de la biodiversitat. És evident que no és un repte únic nostre, sinó que és global. La pèrdua de la biodiversitat no és més accentuada a Catalunya que a altres parts del món. Per tant, hem de prendre a nivell global, a com interrelacionar-nos l'espècie humana amb la natura i, per tant, impulsem aquesta col·laboració mitjançant el Prismàtic com a aposta d'un canal efectiu que creiem que pot donar els seus fruits ara i en el futur i en el qual esteu tots convidats a seguir-ne participant. Moltes gràcies. El director és molt alt, eh? Per tant, jo... Doncs moltíssimes gràcies. La veritat és que hem arribat, tal com ha dit en Pau del Canadà, i ens han donat l'oportunitat de venir-vos aquí a saludar un moment, perquè avui també hem estat fent altres qüestions aquí al districte administratiu. Com a secretari d'Acció Climàtica, jo crec que el missatge que us vull donar és un de molt concret, és a dir, Acció Climàtica és una nova secretaria d'aquest govern, que no deixa de ser la secretaria de Sostenibilitat, Medi Ambient i Sostenibilitat més Energia, però us podeu imaginar el que això suposa. Però sí que és important tenir sota la perspectiva d'Acció Climàtica totes aquelles accions que fem, en aquest cas, doncs, per poder fer conservació en el nostre país. Tal com deia el director, ho tenim claríssim, és a dir, les polítiques de conservació d'aquest país han d'estar i han d'estar-hi ja, perquè no tenim més temps, en aquelles prioritats de país. I, per tant, aquesta és una mica la feina de la secretaria, de mi mateixa, perquè de les 9 unitats que tinc, els que em coneixen saben que aquesta, la unitat de patrimoni natural i biodiversitat, la unitat d'avaluació ambiental, d'acció ambiental, és una de les meves, diguéssim, de les que em treu més la son. I em treu més la son perquè jo sempre ho explico.
Hi ha moltes activitats al nostre país, hi ha molts departaments a la nostra, al nostre govern, però tots a darrere tenen més o menys algun interès econòmic. Nosaltres som aquells que no tenim més interès econòmic que el de defensar la pròpia natura. Tots hem ser capaços de veure com n'és de beneficiosa la natura en aquest sentit, com això forma part de la vida, sense això no ho entendríem. I, per tant, aquesta és una defensa complexa, no us diré que no, és una defensa algunes vegades doncs, que és molt difícil, justament, i a vegades els meus companys riuen, i jo ho explico així, perquè no tindrem mai una manifestació de falgueres a davant de la conselleria. I, per tant, com sí que la podem tenir de qualsevol altre sector econòmic que conviu amb nosaltres en els diferents espais naturals. Per tant, això fa que nosaltres ens hi deixem la pell, en podeu estar ben segurs. També arribem de la COP, també ho sabeu. Bé, les COPs, jo dic, sempre tenen dos ritmes. Tenen aquelles negociacions dels estats on hi traiem poc al cap, i de fet, encara que li traguéssim molt, l'única cosa que ens serviria és per atabalar-nos més, però sí que nosaltres fem molta feina amb les regions d'arreu del món i us puc assegurar doncs, que aquesta feina ha estat realment productiva d'intercanvi i d'inici de diferents projectes en moltes regions, algunes perquè hi tenim doncs, aquesta similitud bioclimàtica, com pot ser doncs, les Mediterrànies, en altres, perquè hi tenim una similitud de problemàtiques. Això vol dir que he d'anar acabant? Vale. Perquè hi tenim altres problemàtiques, però amb totes segur que poden enriquir la feina i, si més no, fem molt vàlida la feina que fem aquí, emmirallant-nos i a vegades doncs, compartint coneixement amb altres regions del país. No m'enrotllo més perquè, de fet, jo sóc profe, llavors quan me donen un micròfon tendeixo a l'expansió, però deixar-vos ben clar el meu agraïment personal com a secretària i de tot l'equip que forma la Secretaria d'Acció Climàtica per aquestes sessions, per aquestes jornades, perquè és molt important que els polítics prenguem decisions, però encara és més important que les prenguem basades en ciència. Per tant, amb tot això, gràcies i per molts anys de cafès prismàtic. Doncs ja està, ja donem per acabada la jornada. Us agraeixo moltíssim a totes les persones que heu vingut i si teniu qüestions a comentar-nos, preguntes, escriviu-nos i us respondrem encantadíssimes. Fins la propera.